ser cada comanador ni que ha passat el temps? Com pot ser cada comanador ni que ha passat el temps? Tot era real, tot desapareix, ara són records, ara i sempre més. La vida va passant, la vida va jugant, la vida em va ensenyant a viure el moment quan trèiem les nines i muntàvem una ciutat i sentíem de fons totes aquelles cançons. Com pot ser cada comanador que ha passat el temps? Com pot ser cada comanador que ha passat el temps? Tot era real, tot desapareix, ara són records, ara i sempre més. La vida va passant, la vida va jugant, la vida em va ensenyant a viure el moment quan teníem 15 anys a la plaça de l'Era i sèiem als bancs per tenir discussions de colla de poble que vol canviar el món. Doncs la tenim aquí, a la Judit Nederman. Molt bon dia. Judit, com estàs? Molt bon dia, molt bé, molt contenta. Descalça. Descalça. M'has sorprès. Ja. Però es veu que no, que té un sentit. Bueno, un sentit. M'agrada bastant anar descalça i els concerts de tot el que he vist sempre vaig descalça. Ho deia, demà presentaràs al públic badaloní, a la fàbrica de l'Anís del Mono, el disc Tot el que he vist. 10 peces on t'estrenes en aquest disc com a autora de les cançons. Exacte. Sí, jo porto molts anys cantant en diversos grups i diferents estils i quan estava acabant la carrera al taller de músics, que et fan fer un projecte final on has de donar el millor de tu en principi, vaig pensar igual m'agradaria fer música meva i va ser aquesta l'excusa una mica per posar-me a fer cançons i vaig començar a al·lucinar. Ho vaig gaudir molt, vaig veure que podia expressar just el que jo volia, amb la música que jo volia. Llavors és com que vaig obrir una nova faceta que no m'esperava perquè tota la meva energia estava posada en ser bona cantant i en complir allà on anava a cantar, doncs complir molt bé com a cantant, no? Cantant d'ofici. I clar, se m'ha obert un món que, no sé, m'encanta i un cop acabat el disc estic treballant en més composicions i ja crec que és un no parar. Ja estàs preparant un nou disc? Noves cançons? Home, dir-ho així és molt fort, però suposo que sí, perquè estic fent noves cançons i quan en tingui unes quantes que em semblin dignes d'exposar, les gravaré i faré un altre disc, sí, sí. Parlaves del teu pas pel taller de músics com a alumne, vas tenir com a professora a la Sílvia Pérez Cruz. Suposo que t'ho han dit moltes vegades que podríem dir que el teu to s'assembla, no? Que t'hi assembles bastant. M'ho han dit, sí, que hi ha coses del meu cantar que els hi recorda i és normal perquè l'he escoltat molt i és una de les meves influències, juntament amb molta cosa de música negra, de tot el món del jazz, però sí, vull dir, clar, evidentment, sí. En aquest disc, Tot el que he vist, en què t'has inspirat a l'hora d'escriure aquestes cançons? En experiències que tu has anat vivint? Sí, hi ha cançons que són molt concretes cap a persones. Per exemple, la de Voldria que fossis aquí és per la meva germana gran, que se'n va anar a viure als Estats Units fa 4 anys i li he fet una cançó per no sé, per expressar-li l'amor i com l'enyoro, no?
Després hi ha una altra que parla del meu avi Albert, que es va morir fa 10 anys. I després, el Com pot ser és la meva sensació de pas del temps. La vaig fer quan vaig anar a viure a Barcelona, que me'n vaig anar de Vilassar, que és el meu poble de tota la vida. Me'n recordo perfectament d'un dia d'estar allà al 9 pis i dir ostres, soc gran ja, no? I estic vivint a Barcelona i com pensar molt en la infància i tenir molta nostàlgia i fer aquesta cançó. I així, una mica totes, menys els 4 poemes que he musicat, que són poemes que al llegir-los vaig dir ostres, això hauria de ser una cançó, perquè hi ha paraules que... I a més, que jo amb les meves lletres soc com molt quotidiana, literàriament no tenen cap interès, és només una necessitat d'expressar-me tal com penso les coses i ja està. I m'agrada molt que hi hagi textos que estan fets a consciència, saps? Amb voluntat artística de que literàriament estigui ben fet. I, clar, Martí Pol, els 2 poemes de l'Anna i el de Joan Sales. De l'Anna Tobias, de Badalona. Exactament, sí, sí. Molt badaloní, no? Perquè en aquest disc has col·laborat, o han col·laborat amb tu, molts badalonins. algun badaloní i tianencs, no? També, crec. Sí, i tant. Sí, molts tianencs. L'última cançó hi ha molts coetus, que molts són tianencs. Després el productor del disc és l'Aleix Tobias, badaloní total. I l'Anna Tobias també, hi ha en Xavi Lozano, que també va gravar unes ocarines a un parell de temes i xiulets. I el Martí Serra també va fer l'arranjament de Vents del Voldria que fossis aquí. I està el Jojo Clar també fent solo de saxo. En Martí Serra, que demà també hi serà, no? Exacte, sí. Tinc molta sort, sí. Ve demà al bolo a tocar amb mi, sí. Molt contenta. La música per tu no és novetat, tu l'has mamat des de petita, perquè vens d'una família de músics, oi? Sí. Els meus pares no s'hi dediquen professionalment, però sempre han estat... Bueno, són músics, o sigui, jo penso que si haguessin volgut estaríem fent bolos por ahí, perquè són molt bons, però bueno, cadascú ha anat tenint la seva feina i sempre ho han tingut com una cosa de hobby, però sempre molt present. O sigui, a casa meva hi ha música sempre. Sempre hi havia música posada, o tenien assaig, o el que fos. I els meus pares tenen un grup, ara ells dos, de rumba, i sempre han anat tocant. I jo crec que això ens ha ajudat molt a mi i a les meves germanes a viure la música com algo molt natural. No és una cosa que anem a fer, és una cosa que forma part de la vida, però com menjar o com dormir, o sigui, que estiguem cantant o que estiguem escoltant música és algo molt, molt normal. T'incorpores al taller de músics com a professora. M'has dit a l'octubre... Sí, bueno, a finals de setembre comença el curs. A finals de setembre. Sí. Què t'agradaria? Amb què t'agradaria que es quedessin els teus alumnes? Doncs quan hagin passat per les teves mans o per la teva veu? Jo el que intento transmetre sempre a les classes és, i el que m'agradaria que es quedessin els alumnes que vinguin al taller o els que pugui tenir a tot arreu, és que cantar és algo molt natural i que s'ha de gaudir al màxim, perquè és la meravella d'expressar-se, el que un té dins, treure-ho a fora i compartir-ho. Això és el que jo busco que facin tots els alumnes. La tècnica, els recursos, la improvisació, el poder canviar melodies, tot allò ha d'estar al servei d'aquest primer objectiu. Perquè quan un aconsegueix expressar-se em sembla tan fascinant. Bueno, és com quan estàs parlant amb algú i t'explica alguna cosa i t'ho explica des del cor, no? És molt, molt emocionant. Bueno, a mi m'emociona molt, és de les coses que més m'emocionen. I llavors, cantant és això disparat, perquè a sobre estàs fent música, no? Que és un llenguatge que no és concret, sinó que et mou moltes més coses de les que pots controlar i de les que et pots esperar. Llavors, clar, em sembla una molt bona manera de passar, de fer alguna cosa, no? Transmetre emocions, no? Sí. En tot cas, sempre? Sí. A través de la música, de les teves cançons. Sí, a mi m'agrada molt, i en aquest sentit em sento molt... Sempre em diuen, ai, és que ets molt generosa perquè surts i t'emociones i ho dones, i jo penso, clar, és que què m'he de guardar, no? No ho saps fer d'una altra manera, no? No. Bueno, puc fer-ho, puc decidir tallar-ho, però com més disfruto jo és donant. Puc entendre que algú disfruti d'una altra manera, no? Igual algú disfruta molt cantant sense donar-ho tot, cantant lo just.
està molt bé. Aquesta és la que he trobat jo i la que estic trobant potser canvia, no sé. Has estat guardonada amb aquest disc, amb el Premi Descobertes. Sí. Com ho vas rebre, això? Home, doncs amb molta il·lusió. Sí. Em va fer molta il·lusió perquè primer hi havia una primera ronda de votació popular i ho vaig penjar al Facebook, vaig enviar mails i tothom es va sumar i vaig al·lucinar perquè tothom m'enviava missatges donant-me ànims i suport i que tothom havia votat i tothom ho havia enviat a la gent que tenia el mail. Vaig al·lucinar. Llavors vaig passar la fase i després el jurat em va escollir i clar, no sé, vaig estar molt contenta. Clar, els premis són, no sé, et fan sentir molt bé perquè és reculls un fruit, no? reconeixement, no? Sí, és un reconeixement. Que em sabia greu per tots els altres participants perquè tots fem el que podem, no? I jo pensava, bueno, han decidit que me'l mereixo jo, doncs gràcies, no? Però clar, vaig estar molt contenta, sí. Expliquem demà que hi veurem a l'Anís del Mono. Recordem, amb 2 passis, un a les 8 del vespre i un altre a 2:15 de la nit. Però amb qui seràs? Val, això molt bé, sí, és que em fa molta il·lusió. Estarem Andreu Moreno a la bateria, Isaac Coll al baix elèctric, llavors ve Martí Serra a tocar el saxo i la Cati Sey a fer cors. I jo canto i toco la guitarra espanyola. O sigui que és a quintet. O sigui que... I repassarem tots aquests èxits, no?, d'aquest disc, Sí, tot el que he vist. toquem tot el disc i després hi ha un parell de cançons noves de les que estic fent ara. De les que estàs fent. Sí, que també les poso perquè m'agrada fer-les. Doncs moltíssimes gràcies, Judit, per haver-nos acompanyat. Molts èxits amb tot el que facis a partir d'ara. Moltes gràcies. Gràcies a tu.